hagués pogut ser més majoritari el suport al text, a no ser que hi ha, pel que ens ha arribat, una discrepància sobre aquells que diuen que aquesta consulta s'ha de fer amb totes les garanties i, per tant, en el marc d'un acord amb l'Estat, i aquells que fins i tot van més enllà i diuen que sense acord de l'Estat s'ha de poder realitzar la consulta. Aquest era el punt de més discrepància, cosa que, insisteixo, el que valorem positivament és que una força política de l'Estat avui el que està és defensant precisament el dret a decidir, la possibilitat de tirar endavant la consulta i, per tant, un model federal que per res té a veure amb aquells que neguen el dret a decidir. Dir en la seva política d'Estat. Ens sembla enormement positiu que davant de l'actitud del Partit Popular o del Partit Socialista Obrer Espanyol, Izquierda Unida pugui parlar de federalisme amb reconeixement al dret a decidir, que pugui parlar de reconeixement i de dret a celebrar una consulta a Catalunya, que pugui parlar del seu model d'estat federal des del reconeixement real a la plurinacionalitat i al plurilingüisme, que pugui fer-ho des del reconeixement, insisteixo, que el dret a decidir no és ni una intel·lèquia ni un caprici, sinó que forma part també del debat o del model d'estat federal que ells defensen. Per tant, una valoració positiva. Saldat ja el deute amb l'entitat bancària. Aquesta iniciativa es va debatre en el Parlament durant l'anterior període de sessions i es va aprovar per unanimitat en el Parlament de Catalunya. I ara el que esperem, ara que arriben al Congrés, que és on s'ha de legislar o modificar la legislació hipotecària en aquest sentit, el que esperem és que tots aquells grups parlamentaris que en el Parlament li han donat suport, amb totes les mesures que incorpora aquesta proposició de llei, que, insisteixo, vam impulsar també des d'iniciativa, que ara totes aquestes forces votin el mateix en el Congrés. És a dir, que el Partit Popular, que el grup socialista, que Convergència i Unió i que la resta de grups parlamentaris que vam aprovar per unanimitat en el Parlament la dació en pagament, ratifiquin aquest compromís i aquest sentit de vot demà quan es produeixi en el Congrés i, per tant, que no veiem que hi ha un canvi de posicionament per part d'algun dels grups. En Salvador Milà